Nosaltres, per a començar aquesta última part de la trobada que hem organitzat, compartirem amb vosaltres ara sí un tema que no és català, que és autòcton d'Amèrica, però que creiem que resum tot el que hem treballat durant aquestes dues jornades. Si la Gladys comparteix... Rosana, sí, després faré la falca, doncs. Si vols dir alguna cosa... Ah, sí, però... Sí, no, us anava a recordar que estàvem enllaçant amb el que havíem explicat la iniciativa de trobades d'alumnes universals i de català en general, que s'estan començant a organitzar i que van fer l'última trobada per Sant Joan, doncs que la reunió, la propera reunió que tindrem per organitzar aquestes trobades és la setmana que ve. Estem pensant aquest dimecres i ja us avisarem, que ens agradaria molt que hi pugueu participar. La propera està pensada al voltant de l'11 de setembre. Aquestes trobades d'alumnes de català que estem organitzant. Era només això, aquesta era la falca. No, però això ve bé perquè ara, quan continuem, està bo això. Així apuntem tots i si podem assistir-hi, hi serem. Gladys? I tant. Bueno, posarem aquesta petita cosa que hem preparat, Cuantos más hilos se trenzan, más hermoso es el diseño, reflejando los colores que pintan el universo. La belleza de la trama le viene de lo complejo. Requiere mucha paciencia hacer un tejido nuevo. Hay que ponerle coraje, bordar gozo y sufrimiento, con la fuerza de tus manos, los latidos de tu pecho. Hay que inaugurar talleres donde viva lo diverso, refugios de la esperanza, lugares de nacimiento, donde nadie quede afuera de la fiesta y del encuentro. Remendemos los desgarros que nos va dejando el tiempo. Es hora de ir anudando y juntarse en el intento, desatando aquellos nudos que nos fueron sometiendo. Junto a mi pueblo, las redes de la justicia que nos vayan sosteniendo, hilvanando la utopía con los hilos de su sueño. Hay que inaugurar talleres donde viva lo diverso, refugios de la esperanza, lugares de nacimiento, donde nadie quede afuera de la fiesta y del encuentro. Quines són les nostres necessitats formatives de cara al nou context pandèmic i postpandèmic? I ara, què fem? Home, jo crec que un dels grans reptes que hem d'afrontar és, o hem de fer front,
és la qüestió tecnològica, no? Penso que metodològicament estem bé. Penso que no hi ha discussió, però sí que tenim un repte tecnològic. Aprendre a organitzar-nos amb les noves tecnologies per poder fer productes que siguin articulats a través d'aquestes classes virtuals i que siguin interessants i atractius. Jo penso que ha estat un dels meus objectius durant aquest temps i a poc he anat aprenent, però encara em queda moltíssim per fer. Vull dir que penso que avui l'Eric ens ha donat una lliçó magistral en aquest sentit i penso que això, en el meu cas, penso que és una de les coses que trobo que em fa falta. Jo coincideixo amb tu, totalment, perquè vam tenir un canvi molt abrupte i realment tenim molta diferència entre nosaltres mateixos en quant a les eines tecnològiques i adaptar-nos, no? El món virtual no és igual. Jo me'n recordo al començament del 2020, quan nosaltres tractàvem de posar-nos en contacte, i me'n recordo que et vaig parlar i vaig dir «Ei, tu què fas? Perquè jo no sé per on anar». La veritat, hem fet el que podem, no? Però tenim una manca tecnològica bastant gran, crec. I jo no penso que tornem totalment a la presencialitat. Penso també que l'eina de la virtualitat ens obre un panorama totalment diferent. Ara podem tenir més alumnes de diferents llocs també. Per tant, crec que hem de formar-nos d'una altra manera i hem de buscar la forma d'entre nosaltres veure aquest tipus de formació. Sí, totalment d'acord. No sé. Jo he tingut la gran sort que com que treballo en un institut, doncs l'institut ha estat un gran impulsor en tot l'equip de professors de formar-nos i de donar-nos eines, no? Des del primer moment. La veritat és que al principi em sentia una mica desbordada, però la veritat és que en aquest cas a mi m'ha ajudat moltíssim i ja et dic, permanentment estic aprenent. Al principi em costava molt, per exemple, la compartició de pantalla, ara ja ho tinc tot preparat prèviament a cada una de les trobades, ja sé de quina manera a vegades tancar i obrir les coses, a vegades m'entrebanco una mica, però és igual, o ja tinc una sèrie de backup d'exercicis que sé que els puc compartir i que podem interactuar entre tots, però això ha estat una cosa perquè en el meu cas particular he tingut la sort que l'escola ens ha anat apretant a tots perquè ens actualitzem, però estic anys lluny de moltes coses i crec que aquesta és la part que tocaria a fer front i abordar en la propera formació. Sí. Una altra cosa que crec és que hi ha un ventall de qüestions, s'obren altres tipus de formacions. Això penso que el que heu aportat vosaltres respecte als nanos és molt interessant de cara o mirant en la realitat dels casals. Penso que el futur dels casals són els nanos, per tant, i la continuïtat de la llengua als casals venen per als més petits. Per això penso que seria molt interessant també formar-nos de cara a aquests nous joves o aquests nens que seran el futur de casa nostra, no? Doncs quina seria la proposta d'aquí endavant, no? Al futur? A veure, Mercedes. La Mercè tenia la Mercedes. Volia preguntar si cal la possibilitat que aquest taller que ha estat fantàstic de l'Eric, però que ha estat tot tan ràpid, potser per alguns està molt bé i heu comprès perfectament, i altres, com jo, no he pogut agafar tot, diguem.
si cal la possibilitat de tenir un taller més, no sé, Mira, Mercè, explicant més aquesta eina abans de la del proper totalment d'acord. taller de Mira, formació. Mercè, tot el que volem és possible. Nosaltres pensàvem que aquesta jornada no la podríem fer i l'hem feta. Sí, sí. Llavors, jo penso que sí, si entre tots proposem i demanem, a veure, el futur és la llengua o no és així? Clar, perquè Hem d'anar per davant, no? penso que si esperem a l'any que ve, al proper curs de formació, serà molt lluny. Nosaltres tenim tot l'any. Continuaríem treballant com estem o aprenent una mica més, però em sembla que aquesta eina que l'he explicat és fantàstica. Nosaltres, no sé, jo treballo amb el PowerPoint, amb el YouTube, però sí que passo l'enllaç i apaguem els micros i entrem al YouTube per una altra banda. No tenim, perquè jo no ho sé. No sé. Perdona'm, el Cristian, a veure, en aquesta realitat del casals en xarxa, a mi em semblaria perfecte si podem trobar-nos un cop per mes i començar, perquè entre tots també tenim moltes coses per a contribuir-nos. Jo he d'aprendre, nosaltres podem aprendre de nosaltres mateixos i també demanar formació de fora. La qüestió és tenir continuïtat, que a vegades no és gens fàcil. Sí, jo tenia una alçada, però el que acabes de dir em sembla molt interessant. Si anem reunint i anem compartint, doncs ens anirem ajudant. I els temes que heu plantejat aquest seminari, primer us volia felicitar, perquè em sembla molt important aquest seminari que heu organitzat, tant Gladys com Rosana, justament per això. Sembla superimportant i els temes que heu tractat penso que són claus. Sobretot els nanos, que són el nostre futur. Heu tractat la part també de noves eines i la xarxa. Jo crec que són temes clau. I res, de moment diria això, però crec que per aquí anem. Sí. Ara no hi som, però el dissabte passat van venir les noies, una d'Alemanya, crec que era, i una noia de Suïssa que treballa amb nanos, que també seria molt interessant, que fa molts anys que treballen amb nanos, que també seria molt interessant vincular-nos i aprendre tots de tot. Fa una estoneta hi eren, Una d'elles fa una estoneta i em fa l'efecte que s'ha anat. Jo soc la Marta, soc la de Berlín i jo també treballo amb nens i l'altra Marta de Suïssa també treballa amb nens i ella no hi és. Però ella fa molts més anys que ho fa, seria molt interessant. A més, no sé si eres tu, Marta, que vas comentar l'altre dia que treballaves també part d'història i d'altres matèries dintre del casal. No eres tu, crec. No, era l'altra Marta, és que també es diu Marta, la de Suïssa. Que també seria molt bo d'aprendre, perquè també és una altra necessitat. Avui hem parlat dels temes socioculturals, que també això és poder transmetre la cultura catalana, que em sembla fonamental. Sí. Laura? Sí, bé, ja una mica ho ha dit la Rosana, però jo volia això de reforçar la idea de compartir les nostres coses entre nosaltres o amb els nostres cursos amb altres professors i altres grups d'altres professors. Em sembla molt enriquidor i a més molt motivador per als alumnes. Doncs pensant en l'alumnat, compartir algunes activitats
un alumne d'un grup que vagi a l'altre o dos grups units i no sé, i compartir aquestes coses. Jo l'he fet també amb una amiga meva que és professora d'italià i hem fet diferents formes de prendre el cafè parlant en italià i parlant en català. Doncs, i ha estat una cosa molt divertida, que els agrada molt als alumnes. Doncs, no sé, compartir les activitats amb altres grups, no solament els propis, sinó també d'altres professors i d'altres llocs. Pauli? Hola. Res, estava pensant en proposar potser, perquè això que deies tu, Rosana, i ara que deia la Laura, i de tornar-nos a veure un cop al mes o així, que no quedi en l'aire, no? A lo millor ja dir potser un dia, jo pensava un dissabte al matí, potser l'últim dissabte del mes al matí, no sé, per dir alguna cosa, seria el mes que ve, no aquest, suposo, perquè ja hem tingut aquesta trobada, i cauria un 28. Estaríeu tots d'acord en aquest dia o, bueno, ja direu, o és que hauríem de quedar d'acord, no? Perquè si no serà, jo no puc, jo no sé què, bueno, si algú no pot, doncs ja podrà l'altre, potser. Saps què? Jo no puc, perquè jo treballo els dissabtes. Però, bueno, és una proposta, o sigui... Però mira, Laura, jo crec que és molt ambiciós una vegada al mes, perquè després no passa res. Però el que no pot, gravem la sessió i el pot tornar a veure i amb el mail... La idea és no perdre aquest contacte. La idea és no perdre aquest contacte, de viure les experiències de cadascú. Però em sembla perfecte el que diu la Paula. Posar una data, l'últim dissabte de cada mes o una cosa així, i nosaltres podem, Gladys, podem citar a tothom i... A veure, que pot ser qualsevol dia, però crec que dintre de la setmana on més podem coincidir, a més del diumenge, que a veure, tothom vol descansar un diumenge, no? Perquè tenim una setmana molt complicada, però... I passar amb la família i tot això, pot ser un diumenge, o sigui, tampoc. Si és un diumenge, jo què sé. Els diumenges no es podem perquè tenim la xocolata, no? Això és el que deia. Cada 15 dies, però bé. Ara, si estem invitats a la xocolata, benvinguts. Clar que esteu convidades a la xocolata. Ara que fa fred aquí, vindrà bé. Jo crec que sempre que fem una trobada hem de tenir present què és el que volem fer, no? És a dir, trobar-nos em sembla important, però sempre tenint una proposta de treball, no? O una proposta de veure quins problemes podem resoldre, perquè és important. És a dir, si no, penso que no té massa... Ens trobarem, parlarem, discutirem o petarem la xerrada, cosa que està també molt bé, però em sembla fonamental trobar un eix de motiu, algo per discutir i resoldre, perquè si no em sembla que també anirem perdent l'entusiasme amb el temps, no? No, però a veure, Esther, jo penso igual que tu, que hem de tenir l'objectiu, però a veure, si això tu dius, si ens trobem per resoldre aquesta qüestió, com començar a mirar les tecnologies o en planificar junts com fer un curs de nanos, per exemple, però hem de tenir el lloc per a discutir quin seria el tema central, com a primera trobada, no? D'acord, d'acord. Proposar un tema, potser. O sigui, tal dia parlem dels nanos, tal dia, i no? Que sigui centrat en això, que es pugui parlar d'una altra cosa, o potser proposar en aquest dia que parlem del tema, al final de la classe, anava a dir, de la reunió, doncs parlar de les possibles coses que puguem fer la propera xerrada per per ordre de prioritat, potser. Perquè voldrem posar molts temes, segurament que quan comencem ja engranarem. Ens acabarà el temps.
Perfecte. Una cosa clau, encara que segur que també en tenim molts, potser seria fer un grup de WhatsApp. Podríem començar per aquí, també. Sí. Nosaltres ja tenim un grup. No sé si podríem afegir... Ja tenim un grup que podem incorporar... A la resta de gent que hi és ara, hi ha molta gent que hi ha vingut i que li interessi, podem incorporar-la. Perquè ja en seria tenim boníssim, Seria boníssim. Incorporar-los o fer un xat nou. Sí. I després les possibilitats de col·laborar amb Cercle, a la Cercle, em semblen molt importants. Magnífic. Magnífic, exacte. Perquè tenen accés a molt de formació que també ens ve bé. Sí. Tu, Laura, vols dir alguna cosa, que tens la maneta aixecada? No, des de feia una estona, però ja l'he dit. No. Ah, perfecte. Però me n'haig d'anar. Ai, sí, no hi ha problema. Moltes gràcies, preciós. Ha quedat gravat. Gràcies a tu, Quin dia, llavors, abans que te'n vagis, quin dia us sembla bé trobar-nos de nou? Jo els dissabtes al matí faig classes, però penso que també si hi ha una trobada ha de ser una cosa concreta, com diu l'Ester, amb un tema i a més que no trigui més de 45 minuts, una hora, perquè cansa moltíssim a la vista. Cada dia estem amb els ordinadors. Ha de ser una trobada. Jo diria, perquè sempre som molt ambiciosos quan acabem i està perfecte, però podria ser una vegada cada 2 mesos, perquè jo estic molt enfeinada últimament, doncs necessito alguns dies per descansar. Però bé, si és una vegada per mes, cap problema. Jo, si em puc afegir un dia i l'altre no puc, no hi ha problema, però vull dir, al matí, jo els dissabtes no puc, acabo les meves classes a la 1 del migdia. Però, no sé què diu la resta. Bueno, farem una enquesta. Però de la graveu i jo la... Farem una enquesta i mirem l'enquesta. És que no tothom podrà, No tothom podrà ni un dia ni un altre, sempre hi ha. O sigui que heu de decidir i després les envieu gravades. I si un dia jo puc, acabo abans amb els meus alumnes i els recupero la classe o la part de la classe un altre dia, cap problema. Potser també es podria fer un diumenge que no coincideixi amb el xocolata i contes. Mirant que no coincideixi amb el xocolata i contes. Farem així, A veure, Laura, farem així. Enviarem una enquesta i que cadascú posi la data que li correspongui o el dia, més que la data, i quedarem d'acord. Sí? De totes maneres, ja, Paula, perquè no se'n vagi l'interès tampoc. També, això mateix. Molt bé. Bueno, no sé si hi ha alguna proposta, una altra cosa que hagi quedat així penjada. El que és cert, que jo penso que és igual el que pensa la Mercè Porqueras, que la formació a les noves tecnologies és urgent. És urgent, si no quedem enrere. I les propostes, hi ha altres propostes d'altres llengües i la gent, si no té a l'abast el que necessita, se'n va. Això és cert. És cert, és veritat. Jo volia dir alguna cosa. Sí, Anna. Sí, agraeixo tota la informació d'avui perquè ha estat molt bona. Hem tingut al Centre Català alguns processos per a nens poquets i de diferents edats, la qual cosa a vegades complica una mica, no? Però eren classes presencials. Les classes per Zoom em semblen perfectes. Jo no puc fer-les per una qüestió personal de salut, però m'interessa afegir-me a aquesta proposta per aprendre més coses i potser en algun moment no ho pugui fer. I agraeixo també a la Gladys i a Rosana que han estat magnífiques en aquesta proposta i han treballat, però moltíssim.
elles, que són més joves, poden fer-ho i tenen més tecnologia de la que jo en tinc. De manera que em sembla que aquesta trobada ha estat boníssima, boníssima per a tothom, perquè ha participat molta gent, no solament d'Amèrica, sinó d'altres països, i cadascú té la seva experiència i pot aportar sempre alguna data interessant. De manera que us deixo a tots un petó i una salutació a tots, els que conec i els que no conec. I bé, noies, heu fet una molt bona feina. Gràcies, Anna, gràcies. Gràcies. Encara no acaba, Encara no acaba. Ara vindrà la millor part. Bé, llavors, quedem així. Enviarem una enquesta per saber, de primer serà una horeta, un dia accessible entre tots, i l'objectiu és això, és no tancar, tenim la possibilitat de conèixer ara entre tots. Tu deies, Cristian, que Casa l'Enxarxa era un gran paraigües. Exacte, sí. El que hem de posar és tots dintre del paraigües. Ara tenim tares, ara tenim la possibilitat, la pandèmia té de positiu això, que ens ha apropat més amb les noves tecnologies. Hem d'aprofitar-ho, Hem d'aprofitar-ho perquè, bé, per als propis casals i de cara a Catalunya, que la veritat que la feina que tractem de fer és això, transmetre els valors de la llengua catalana, i no tot sol, i de totes les varietats lingüístiques del català. Nosaltres, abans de demanar-li al David que diguis alguna coseta, després de que tu diguis alguna coseta, nosaltres el que farem és presentar-vos un vídeo final com a comiat i deixeu-me dir-vos que tant na Gladys com jo estem agraïdíssims a tota la gent que solidàriament ha volgut participar, que no han posat cap diferència. L'únic que han sabut de dir és sí, volem. I penso que això s'ha d'aprofitar i s'ha d'aprofundir. Hi ha una paraula molt senzilleta que resumeix tot. Gràcies. Gràcies. Gràcies a vosaltres. No acabarem mai de dir-ho, Gràcies a vosaltres. A vosaltres, sí. David? Bona tarda, bona nit o bona el que sigui, perquè com que aquí hi ha una diàspora rara, haig de vigilar perquè ja hi ha hagut algú, em sembla, a Alemanya que s'ha anat a sopar. Per tant, com m'allargui més de 2 minuts, aquí no quedarà ni l'apuntador, quedarem la Gladys, jo i la Rosana i ja està, no? Per tant, aniré per feina. 2 minutets, de veritat. Primera cosa, evidentment, agrair a la gent de Rosario. Agrair a tot l'equip que encapçala Lugo Carreras, l'Àngel Parella, doncs per la feina que fan i, òbviament, si m'ho permeteu, a la Rosana i a la Gladys, perquè són les que han carregat amb tota la feinada que suposa organitzar una cosa d'aquest tipus. Estic bastant en la línia d'algunes de les coses que heu dit, em sembla que era l'Ester que ho comentava, que a vegades és millor concreció i les hores justes. Per tant, és veritat que ha estat bé el que es va dir l'altre dia i el que s'ha dit avui, però potser a vegades més val una sola jornada intensa i dedicada i enfocada a temàtiques molt concretes. I en tot cas, potser amb una repetició de cada 2 mesos per reforçar. Avui l'Eric em sembla que s'ha ofert a poder fer una sessió molt més exhaustiva sobre l'eina que ell ha presentat. Doncs bé, és un element que tenim a disposició. Per mi, el gran element de les 2 sessions que hem tingut, les 2 jornades que hem tingut, és la diversitat dels orígens de totes les persones que hi heu participat. Si penso, i permeteu-m'ho, jo estic a Buenos Aires, si penso en Argentina, Mendoza, Paraná, La Plata, i Buenos Aires també, si penso en Amèrica del Sud, des d'Equador, el Cristian, Guayaquil, el Santiago, abans,
la Paula des del Brasil, des de Venezuela hi havia la Montse, que també ha hagut de marxar, bé, Costa Rica, Uruguai, també la Paula, i si penso en d'altres llocs del món, tenim gent aquí dels Estats Units, em sembla que era la Núria que ens ho explicava, i la setmana passada vam tenir gent de Luxemburg, d'Alemanya, de Polònia, de Suïssa. Per tant, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do la presència de gent d'arreu. Agrair, evidentment, a les institucions que han recolzat aquesta trobada, agrair a tots els ponents, recordo la d'en Daniel Cassany, em sembla que va ser de les primeres la setmana passada, que va ser molt interessant, però la resta també ho han sigut, heu parlat d'aprenentatge en línia, ens hem centrat molt en això, perquè aquesta ha estat la gran revolució d'aquests últims 20 mesos, de tot el que suposa i ha suposat la pandèmia, d'algunes eines que tenim a l'hora d'ensenyar la llengua, i bé, com m'heu dit molts de vosaltres, la virtualitat, que realment la pandèmia ha tingut poques coses bones, per no dir que tot ha sigut negatiu, però semblaria que la virtualitat ens ha portat alguna coseta positiva. Per tant, és veritat, l'hem d'aprofitar per molt que les pantalles ens cansin, etc. Acabo. Primer tema, govern. Crec que el govern està una mica descol·locat, en el sentit que vosaltres feu una feinada des de totes les comunitats catalanes d'arreu, i la veritat és que no sé què faríem si no tinguéssim aquest exèrcit de professores i professors de català que mantenen la flama de l'aprenentatge i de l'ensenyament en català arreu del planeta, i molt especialment, si m'ho permeteu, sense descuidar ningú, a l'Amèrica Llatina. La diàspora catalana a l'Amèrica Llatina és superimportant, ho he dit moltes vegades, i bé, crec que no seria just no posar en valor la feina que feu. I sí que és veritat, i tampoc voldria desmerèixer-ho, que des de política lingüística hi havia algunes persones la setmana passada aquí presents, segur que es fa molt bona feina, malauradament amb un pressupost molt petitet, i ja sabem que això de la llengua és molt important, que ha de ser molt transversal i que no només ha d'afectar a cultura i a política lingüística, sinó que hauríem d'intentar que afectés a bona part de les àrees dels governs. Ja sabeu que això afecta educació. Hi ha un gran debat a Catalunya del per què els nens juguen als patis en castellà en aquests moments. Empresa, fa anys i panys que qüestionem la llei de consum perquè no es compleix, des de la rotulació i molts altres elements. Hi ha un incompliment flagrant de la llei de consum. Bé, no ho sé, els polítics en tot cas hauran de decidir què és el que s'ha de fer, però crec que és un element que hem de destacar, o podríem estar parlant, com ho deia ara fa un moment, del tema de cultura. En qualsevol cas, i ara sí que acabo definitivament, fa 2 setmanes vaig tenir l'oportunitat, em sembla que ho parlava el Cristian, d'assistir a la segona trobada d'alumnes de català de l'Amèrica Llatina. Allà hi havia un gruix d'alumnes important, però sobretot hi havia professorat que va estar al darrere de l'organització d'aquella història, i alguns de vosaltres hi éreu, diguem, no? Jo allà vaig gaudir, em vaig tranquil·litzar una mica, perquè quan vaig veure l'energia que a través de les zones hertzianes i a través de les pantalles podies captar, em vaig tranquil·litzar una mica, torno a insistir. Ara bé, el que està clar és que esteu fent la guerra, i esteu fent la guerra moltes vegades amb pocs mitjans, i aquest és un element que haurem de reivindicar, reclamar i pressionar allà on sigui perquè puguem tenir més mitjans. Ho aconseguirem? No ho sé, però vosaltres porteu moltes dècades fent feina i bé, com a mínim, l'hem de reconèixer i hem de dir-ho públicament, que vosaltres esteu aguantant aquesta estructura d'ensenyar el català arreu del planeta. I a vegades vosaltres esteu cobrint àmbits en els quals, malauradament, el govern de Catalunya no hi arriba. I crec que això ho hem de poder dir. I no hi ha d'haver cap problema per dir-ho, no? Jo, sincerament, com a ciutadà de peu, no com a representant de no sé què, avui el que us vull dir és que us faig un reconeixement a aquesta feinada que feu. És extraordinària, i no ho dic per quedar bé. És que és una realitat que és inqüestionable. Llavors, una coseta, i ja sí que acabo. Diumenge que ve, amb l'objectiu d'ampliar una mica el que serien les classes típiques i tòpiques que feu i que són la base de poder aprendre un idioma, hi ha una activitat organitzada des del Brasil amb en Joel Joan. En diem converses en català. I vol ser una activitat pels alumnes de català, perquè durant una horeta i quart tinguin l'oportunitat de conèixer algú de referència sobre el qual podran
doncs no ho sé, entrar a TV3 a la carta i veure alguna de les sèries que en aquest cas en Joel Joan ha fet, amb l'objectiu de que els alumnes puguin parlar amb ell i puguin fer preguntes, i això vol tenir continuïtat, una mica amb l'objectiu de reforçar aquesta feinada que esteu fent. De fet, això té sentit per la feina que feu tots els professors de català i, per tant, crec que està bé que ho reforcem. El tema de la llengua és un tema importantíssim pel país, és molt important també per la diàspora. Heu de saber que, bé, tots sabem que la comunitat de Llatinoamèrica a Catalunya és molt important. Moltes vegades hi ha molts llatinoamericans que se'n van a viure allà i que no saben on van i que no coneixen la realitat del país i es pensen que se'n van a Galícia, si m'ho permeteu. La Galícia ho dic perquè els que esteu a Argentina ja sabeu què vol dir tot això. I bé, en aquest sentit, doncs jo crec que hem de fer una feina important amb tota aquella gent que se'ns apropi perquè té interès a aprendre el català, però també l'hem de fer en aquestes comunitats en les que estem. Quan parlem amb argentins que potser no tenen un record o no tenen cap relació amb Catalunya o amb qualsevol dels països que tingui presència de comunitat catalana. Per tant, res, simplement, moltes gràcies. Gràcies per la feina que feu. Gràcies, Rosario. I continuem. Ja sabeu que estem a la vostra disposició pel que considereu i, per tant, estem accessibles. Segur que trobareu alguna via per contactar-nos i aquí estem. Gràcies. Una pregunta, el que has dit del pròxim diumenge, del de Conversa de Català, on podem trobar el link? Bé, jo crec que farem difusió, jo crec que hi haurà difusió i segurament a través d'alguna dels xats i de les comunitats que teniu amb professorat. Per tant, ja a través de les xarxes, a través del Twitter de la delegació també, però estic convençut que us arribarà per diferents vies. Si no, el tenim els de Guayaquil i els de Quito, que això d'escampar ho tenen molt per mà. Olga, t'enviem per xat. No patiu que us ho enviarem. Jo ho enviaré també a Rosario, per tant segur que ens ajudaran també en aquest sentit. Perfecte, merci. Bé. Doncs, Rosana, posem el... Sí, i ens acomiadem. Gràcies per participar-hi a tots i bé, fins la propera. Terra endins de mar enllà i no creiem en les fronteres si darrere hi ha un company amb les seves mans esteses on per vindre alliberat i caminem per poder ser i volem ser per caminar. Venim del nord, venim del sud, de terra endins, de mar enllà.
les cadenes d'un poder sempre esclavitzant, quan és la vida mateixa que ens obliga a cada pas. I caminem per poder ser, i volem ser per caminar. Venim del nord, venim del sud, de terra endins de marem. Venim del nord, venim del sud, de terra endins de marem. Venim del nord, venim del sud, de terra endins de marem. Venim del nord, venim del sud, de terra endins de marem. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Una Una abraçada.